Ara en Marc, el net de la Montomeu, pujarà a dirigir unes paraules. Bona tarda a tots. Crec que s'ha explicat bastant bé i de manera extensa també la feina del meu padrí, així que tampoc no m'ho voldria repetir. L'únic que voldria ser una mica una visió des de dins de com ha estat el padrí, com hem viscut tota aquesta feina que ha anat fent durant tants anys i que bueno, hem estat al seu costat. D'entrada sempre he pensat que els títols són qualsevol més que un paper. La padrina Antònia deia sempre que havien d'estudiar els seus nets perquè el manco tindríem els papers en mans i no li faltava raó en aquest món en què vivim. Per tot arreu on vas te demana un document que posi negre sobre blanc allò que saps, allò que has fet o allò que vols. Però hi ha meravelloses excepcions. Persones a qui ningú mai demanaria un paper perquè s'han guanyat un reconeixement per una altra via que no ets acadèmica, o no ets via formal, picant pedra per vocació i amb dedicació desinteressada. És el cas d'en Bartomeu Massanet Nebot, a qui molts coneixeu com a mestre Tomeu, i mai li heu demanat un paper que el reconegui com a tal. El padrí va néixer en unes circumstàncies difícils que van alterar la vida de moltes persones, per culpa de la supèrbia i el fanatisme d'aquells que creien que les seves perverses aspiracions podien esclafar els drets dels altres. Espanya s'ha d'endinsar en un període fosc, on realitzar somnis i objectius de sa vida era gairebé impossible, especialment si eres fill de rojos. A part de sa privació de llibertat política i social, hi havia una privació de llibertat econòmica. Estudiar era gairebé un luxe que una família de poble que només comptava amb el sou d'un conreador no se podia permetre. En tot això, tal com va escriure en el seu dia sa meva padrina, no sol haver cap dictadura que fomenti la cultura o ajudi a engrandir-la. I davant totes aquestes adversitats, lluny de donar-se per vençut, en Tomeu Carbó va fer la seva. És que el coneixeu segur bé que, bueno, una de les seves característiques seria que és persistent per arribar allà on vol, per la bo i per la valent, és un home caparrut. I així va ser, si no podia ser músic per vies convencionals, ho seria a través dels militars, i si no, qualque manera hagués trobat. Jo crec que fruit d'aquests entrebancs, per formar-se en allò que més li agrada, li va sorgir aquesta voluntat irrefrenable d'ensenyar allò que sabia tothom que li demanés, i sense cobrar ni un cèntim, per pura i sincera devoció. Al final, se tractava de facilitar el camí en aquells amb un desig molt semblant en el seu quan era jove. I això no només és de portes en fora. Us posaré un exemple. A casa nostra tenim alguns instruments vells, en una saleta, i quan jo tenia 9 o 10 anys, baixava tora baixes, però olors, per curiositat. Un dia el padrí me troba amb una trompeta, intentant tocar, no sabia tocar, intentant tocar, i va estar més una hora, en jo, donant-me 4 lliçons, perquè sí, sense demanar-li, sinó senzillament. Va ser així. Al cap d'una setmana m'ha pegat el clarinet. Tenia un altre clarinet, agafava el clarinet i es podria allà traient canyes de percalaços oblidats i dient per nen si feien sonar allà un foc. 15 dies després vaig descobrir una guitarra espanyola de mon pare i el padrí agafa la seva guitarra i la seva de vora jo ensenyant-me els primers puntets i acords. Aquesta paciència amb un net indecis que se tradueix com una voluntat de fer-me créixer musicalment. És un valor que ha aplicat al llarg de la seva vida i ens ha impregnat a tots. Som una família de músics, directe o indirectament. Ma mare pianista, el meu germà bombardinista, compositor i director, mon pare un apassionat de l'òpera, entre altres gèneres, i també durant una època fins i tot guitarrista. No sé si molts ho coneixiu, però és vera. I jo mateix, que he anat per altres estils musicals i em dediquen al periodisme, però al cap i a la fi, la música és un pilar fonamental de la meva vida. Jo ara mateix no sóc vivi, que sóc músico. En qualsevol cas, tots els mestres tenen un mestre i un des del mestre Tomeu, un dels fonamentals de Sant Miquel Llull Moll, i lo i tu, el meu repadrí. I és important que els homenatges se facin en els que hi són, però mai hem d'oblidar els que no hi són,
Com que per tant no el vaig poder conèixer el padrí Miquel, torno a citar la meva padrina Antònia, que el va definir el seu dia com un home que va viure amb i per la música i la va estimar fins als seus darrers dies. I això crec que també és aplicable en el padrí Tomeu. I sobre el padrí Miquel, la padrina afegia, el 17 de febrer del 1976 va morir i va enterrar el seu cos, però no la seva obra. No m'estendré en el seu llegat, el padrí Miquel, i senzillament destacaré un fet tan poderós que jo des de la distància cronològica he pogut palpar perfectament. El padrí Miquel va sembrar una llavor que va fer florir la música en moltes persones d'aquest poble, entre elles en Tomeu Carbó. I de fet en Tomeu Carbó ha acabat fent això també a unes altres tantes persones en el poble. I això mereix tots els reconeixements del món. A banda del seu mestre, tal com s'ha explicat, en Miquel Padrí tu acabaries sent el xogre del meu padrí. Coses que passen, en Tomeu va conèixer en Toni Llull anant a classe de música i ella va acabar sent la dona que l'acompanyaria durant tota la seva vida. Em pensava que era tirada de tòpics, però pensava que darrere tot gran home hi ha una gran dona i afegiria que també, en molts casos, viceversa. La padrina deia que no sabia on estava el dop, però que des de sempre, des que estava en el braç, havia sentit música i sempre va estar en el costat del padrí Tomeu, obrint la porta quan venien els alumnes a casa seva per fer classe, o telefonant quan no hi havia assaig, o senzillament això, no queixant-se quan hi havia tots els alumnes trastocant-se a casa. Evidentment això no ho vaig viure, però ma mare sempre ho explica i clar, tinc aquesta imatge. Va ser una dona que va fer el que va estar dins el seu mans per ajudar en els que volien aprendre, perquè segons ell el sabre no ocupa lloc. Jo de vegades l'institut li discutia perquè li deia, bueno, els llibres realment pesen un poc i llavors no sabia molt bé on anàvem amb aquesta afirmació. En tot cas, va jugar aquest paper essencial però discret, ja que pots la poder recordar segur de primera fila en el concert que va dirigir el padrí Tomeu. Tot la tenim en ment com una dona patidora i efectivament la padrina va gaudir i patir la música durant anys. Supos que va aprendre la repadrina Catalina, un suport incommensurable per el padrí Miquel i també per el padrí Tomeu, en el seu moment que dedicava tantes i tantes hores a la música, el padrí Miquel. I no voldria deixar recordar també els pares del padrí, repadrí Toni i la repadrina Àngela. Per acabar, un agraïment sincer a tots aquells que varen fer possible complir el somni del padrí, com a mestres, alumnes, col·laboradors o amics, fundat Centre Cultural Banda de Música de Cap de Pere i posat ciments de set generacions musicals d'un poble, no és una tasca que pugui fer un home sol sense ajuda. Avui crec que hem fet un exercici d'història en petit format i no sé si mestre també us sortirà molt de llibres, però si història, com els títols, és molt més que paper. Si història és memòria, cal tenir memòria per saber d'on venim i cap on anem, perquè al cap i a la fi la història ens jutja. Moltes gràcies a tots i visca la música. I ara demanem que pugin a l'escenari el regidor Pere Terrassa, que ens fa l'honor d'assistir a aquest acte i al qual agraïm la seva presència, així com el nostre guardonat, Bartomeu Massanet Nebot. Gracias.
Bon vespre a tots. Primer de tot, disculpar la no presència d'Herbaldo, però per qüestions personals li ha estat impossible ser aquí amb el mestre Tomeu Carbó i sa família, però m'ha enviat unes paraules perquè les vol llegir aquí. Bon vespre a tots i a totes. Ja ho diuen, que un compte fa l'asa i l'altre el traginer. I entre un i l'altre, absent, només vos puc adreçar aquestes paraules a través del nostre regidor d'Educació. Primer de tot, com sempre faig, donar les gràcies a l'Associació Cultural Cap Vermell per la convidada en aquest acte ja consolidat i exponent del nostre tenentnà com a governins. Després, fer palès la disposició absoluta de l'Ajuntament de Capdepera cap a l'Associació Cultural Cap Vermell. Segur que la tasca cultural i lingüística que portava a terme és capdalt per al nostre municipi. I també sabeu que, com a Ajuntament, teniu un col·laborador en tot el que vos faci falta. I ara, unes paraules al guardonat d'enguany. Crec que fins avui, com a banda, no m'havia vist amb una tessitura tan complicada com la d'avui. Perquè sóc un dels 100 que tingueren l'honor de tenir com a mestre a Bartomeu Massanet. Mestre Tomeu Carbó, mestre Tomeu Massanet, així com el vulgueu anomenar. Això sí, sempre mestre. L'apel·latiu de mestre crec que s'ho ha guanyat a pols. Hores, hores i més hores de dedicació a la música de Capdepera. Tota una vida de dedicació gratis a Nat More, de bon grat i amb passió, als músics i a la música del nostre municipi. Mestre Tomeu Carbó va posar els fonaments dia a dia, hora a hora, del que posteriorment seran els ensenyaments professionals musicals a Capdepera. Però no només ensenyava música. Amb les seves explicacions hi havia un tant de filosofia que alguns li han tret profit. Vos posaré un exemple, perquè vegeu. Suposadament també és d'un lliçonerà i sobretot a l'equip de govern. El dia que anàvem a donar la lliçó, un o dos cops cada setmana, suposadament el músic de torn mostrava al mestre Tomeu el profit d'aquelles hores d'estudi a casa seva. Però sempre n'hi havia que, quan era l'hora de donar la lliçó, no compareixia. I me don Toni entrava allà on fèiem la lliçó i li deia amb una rialla al seu marit: Tomeu, en Fulanito ha telefonat i està constipat. Llavors, mestre Tomeu ens deia el que estàvem esperant la lliçó. En aquesta vida, en l'altre, el més important és ser conseqüent amb els vostres fets. Si no prepareu la lliçó durant la setmana, heu de venir aquí i heu de ser conseqüents a suspendre la lliçó, no posar excuses de mal pagador. Exigent, perfeccionista i conseqüent són els adjectius honorables que van lligats a mestre Tomeu Carbó. Des d'aquí aprofitaré la meva condició de balla per ser l'altaveu de tots i cada un dels músics que han passat per les vostres mans. Gràcies en majúscula per la vostra dedicació. Gràcies en majúscula pel vostre temps. I gràcies en majúscula per la il·lusió envers la música i els músics de Capdepera. Res més. Només em resta agrair un cop més a l'Associació Cultural Cap Vermell i al seu president la convidada en aquest acte. Salut a tots i fins l'any que ve.